perfecte perquè tot ho fem bé. Tot fer-ho bé és impossible. O sigui, en aquestes dues noies que estan ara treballant amb mi, quan em diuen, però què em pots dir? Dic, puc dir una cosa? Que sí, segur. I em diuen, què? Que t'equivocaràs. Ens equivoquem, perquè en tot allò que fem a la vida, tot allò que és important per nosaltres, l'error forma part de l'aprenentatge. Vull dir, això segur. I la fórmula, per mi, és desenvolupar el nostre criteri propi. És a dir, no perquè la meva amiga, doncs, no sé, faci qualsevol cosa que li funciona, a mi jo ho he de fer igual, sinó provar-ho. Si aquesta amiga diu, no sé, per exemple, jo, el meu fill, ara l'he introduït les verdures d'aquesta manera. D'acord, doncs provar si a nosaltres ens funciona. El criteri propi, com dèiem l'altre dia, és molt important perquè, per una banda, quan els nens són petits volem que ens obeeixin, però quan són adolescents volem que tinguin el seu criteri propi per dir que no a determinades propostes que no són bones per la seva salut. Per això és important que si volem que els nostres fills tinguin criteri propi desenvolupem el nostre i puguem acceptar un no d'ells en determinats àmbits, temes de seguretat i així, no? Doncs bé, Judit, moltíssimes gràcies per haver vingut al Teatre Tot. Gràcies.